I atenció a aquesta notícia, BTV Televisió vos ha avançat avui en primícia que Mavi García serà l'any que ve una de les líders del nou equip Movistar. La companyia telefònica, tot i que encara no ho ha fet oficial, ha decidit apostar fort pel ciclisme femení i la corredora mallorquina serà un dels puntals del seu projecte. Movistar pretén formar un equip molt potent, capaç de guanyar les grans proves del calendari internacional. Els darrers anys, Mavi García ha estat campiona d'Espanya, d'Europa i del món, comptant proves ciclistes i també de duel. Ara, amb 33 anys, li arriba la gran oportunitat de formar part d'un equip capdavanter a nivell mundial.